Per fer les abdominals, coses importants. La curvatura de les lumbars la corregim i deixem les lumbars enganxades a terra tota l'estona. Com ho fem? Ho fem activant la cremallera de baix, pujant la pelvis cap al melic, i la cremallera de dalt, baixant les costelles cap al melic. Això està actiu tota l'estona i així les lumbars no se'ns aixecaran. Si noteu que se us aixequen molt, us podeu posar una manteta o una tovallola sota dels glutis perquè us ajudin una mica, però el millor seria fer-ho amb la força de l'abdomen. Una altra cosa és corregir una mica la curvatura de les cervicals, tirant una mica la barbeta cap a dins. Aquesta no es queda plana, però sí que l'important és que no se us quedi el cap així. Si ho noteu, això sí que us podeu posar un coixí aquí darrere perquè us ajudi a poder mantenir una posició còmoda, que no noteu que les cervicals estan patint en cap moment. Començarem portant els genolls cap al pit i farem un estirament de lumbar. Inspirem i a l'expirar apreto els dos genolls cap al pit. Mentre fem això, que és un estirament de lumbar, apreto la barbeta cap a dins, perquè si no, el més normal és que quan estiro lumbar se m'escurcin les cervicals. Llavors això ho corregirem apretant la barbeta cap a dins a la vegada que estirem les lumbars. Deixarem els braços a terra o bé a sobre de la panxa, on us sentiu més còmodes, però que no facin força contra el terra per ajudar-vos, La força la fa l'abdomen. Anem des d'aquí, inspirem, traiem els talons enfora i vaig a buscar el terra amb els talons sense que se m'aixequin les lumbars. Inspiro dalt i expiro baix. Inspiro dalt, expiro baix. No cal arribar al terra. Si a mi se m'aixeca la lumbar, doncs no baixaré tant. Inspiro i on noti que se'm comença a aixecar la lumbar, paro de baixar. Inspiro, expiro. Cada un sap el límit del seu propi cos i tot està bé. No hi ha una meta on arribar, simplement conèixer el cos i respectar-lo per poder treballar correctament. L'última, ens quedarem tan avall com puguem sense que se m'aixequin les lumbars. Respiro aquí. I descansem, botant els genolls cap al pit. Tal com estem, talons enfora, estiro cames cap al sostre, peus paral·lels. Aguantem aquí una mica. Estirarem les puntes cap al sostre i farem voltes de turmell cap a un costat, cap a l'altra banda. Ens quedem amb les cames estirades, ben amunt. Si us costa molt, podeu doblar els genolls de forma que els talons i els isquions us quedin en la mateixa línia, que no us caiguin aquí si no esteu fent massa força al abdomen. De moment estem aquí. Ens quedem un genoll al pit. Opció 1, me l'agafo amb una mà. Opció 2, no me l'agafo amb cap mà. Cada un es coneix el seu cos i sap fins on el pot apretar. El més important, que les lumbars no se m'aixequin. Si he triat l'opció 1 d'agafar el genoll, l'altra cama l'estiro endavant i aguanto aquí. Si no heu agafat, doncs estem aquí. És el mateix, però costa una mica més. Canviem la cama. Si hem agafat, canviem el braç també. I ara ho farem tot seguit amb la respiració, tant si heu fet sense mans com amb mans. És igual. Inspiro una cama, expiro l'altra. Inspiro una cama, expiro l'altra. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro.
Inspiro, descansem. Agafem amb les dues mans, igual que hem fet abans quan estàvem assegudes. Inspiro aquí, a l'expirar, estiro. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro. Fixeu-vos que les lumbars no s'aixequen en cap moment. Apreto fort l'abdomen cap a baix. Expiro. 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 I últim, aguanto fins a 5. 1, 2, lumbars a terra. 3, 4 i 5. Descansem. Anem a fer unes altres abdominals. Ens agafarem els turmells i ajuntarem les plantes dels peus. Aguantem aquí, les lumbars estan a terra, deixo anar, aguanto les cames i els dits dels peus senyalen cap a la paret del davant. Mans entrellaçades a darrere el cap. Inspiro aquí i a l'expirar tanco els colzes i pujo bé amb el cos. Inspiro, baixo i obro. Expiro, tanco i pujo. Inspiro, baixo i obro. Expiro, tanco i pujo. Vigileu sobretot quan baixeu que no s'us aixequi la lumbar. És quan costa més de mantenir-la. Amunt. Inspiro a baix. Expiro dalt. Inspiro baix. Expiro dalt. A baix. Expiro. Inspiro. Expiro dalt. Inspiro baix i l'última ens quedem a dalt. Aguantem aquí. Lumbars a terra, mànic endins i els colzes com si volguéssim anar a tocar els talons. Aguantem. Descansem. Agafem les cames i ens ajudem a tancar-les. Fem unes respiracions i anem a fer l'últim exercici d'abdominals. Posarem les cames a 90 graus. 90 graus aquí a la cadera i 90 graus aquí als genolls. Els peus estan estirats, mans al costat del cos i lumbars a terra. Pujo les mans un pam i pujo tot el cos. Ens quedem mirant endavant. Jo miro cap al costat per veure'ls un moment, però millor fer-ho tota l'estona mirant endavant. I com si tinguéssim dos pilotetes a les mans i les volguéssim botar, piquem amunt i avall, vigilant que no ens faci això ni això. Els braços forts i pico aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6. Seguim, cames estirades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descansem. Respirem. Si algú el vol tornar a fer, el tornem a fer. Si algú ja està ben cansat, descansa mentre nosaltres fem. La segona ronda som pujo cos, pujo braços i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Estiro cames. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansem. Respirem. I ens n'anem